Este que lo va a abrir ya. Bona tarda. Bona tarda a tots. Primer de tot, abans d'introduir-vos amb la presentació, fer un agraïment, primer de tot per la vostra assistència, agrair i felicitar la Sense Paraules per facilitar aquestes iniciatives. Molt bé, un aplaudiment d'esquerra. I sobretot donar les gràcies i la benvinguda a en Gerard per acompanyar-nos i per regalar-nos el seu talent. Gràcies, Gerard. Com ja ha quedat demostrat, no ho descobriré jo ara, evidentment, en Gerard és un artista integral, d'aquells que saben tocar més d'una sensibilitat i no ens deixa en cap moment indiferents. Avui, però, estem aquí, hemos venido aquí a hablar de su libro, està clar. L'home que va viure dues vegades, publicat per Columna i guanyador del Premi Ramon Llull 2021. Tan bon punt, la Sense Paraules em va proposar de presentar la novel·la d'en Gerard. Em va recordar temps passats en què a l'escola em manaven els deures. I jo vaig pensar, quin pal! Però, evidentment, ni molt menys per la presentació ni per aquest llibre. Sinó, més que res, majoritàriament, perquè jo sóc un lector 90% de poesia. I quasi diria que sóc un fanàtic intransigent i membre d'una secta poètica. Per tant, no em veia capaç de fer-ho. Però el respecte que em mereix el Gerard com a artista pagava la pena dedicar anava a dir uns dies, quasi bé que va ser unes hores, en llegir la novel·la. La primera sorpresa en començar la lectura va ser adonar-me'n que no estava llegint un narratiu, cosa que a mi em va agradar. Estava escoltant música. Estava llegint poesia. Per tant, em vaig deixar portar. La lectura fluïa i cada capítol que acabava m'empenyia a començar un de nou. L'autor et transporta pels mons de la filosofia, la mitologia, les religions, tendint-se per contes populars, Alícia, el Pan, tot fent-te passar per una fina línia, convidant-te a fer-ne equilibri entre una cosa i l'oposada. La llum, la tenebra, la vida, l'amor. Està a un costat del mirall o a l'altre. Aquest llibre, potser, no ho sé, això ho dirà el Gerard, s'ha escrit en poc temps, però no sé com vas gestionar la història. Per mi és una motxilla que ja portaves durant anys. Sí, és cert. La mateixa motxilla que porta el protagonista del llibre, el Salvador Martí, amb tot un munt de llibres al damunt que surten esmentats. Coincideix amb la meva motxilla, no? Aleshores, és un llibre que vaig escriure al llarg de 9 mesos, però que, com tu dius molt bé, és l'equipatge que vaig anar acumulant durant els anys. Durant la lectura, tendint-se per indrets bucòlics i tètrics, clars i foscos, l'autor va introduint tota una sèrie de personatges que en cap cas són posats a l'atzar. Cadascú interpreta el seu paper. Seguint personatges amb poca o molta rellevància dins la novel·la, tots tenen un pes important a la història. El lector forma part també d'aquesta història. L'autor ens convida a jugar i a prendre decisions. Cada capítol, cada personatge, estan fets per fer-nos rumiar. Són, això per mi és molt important, són com cartes tapades del tarot que cal descobrir per seguir el teu destí. Jo quan vaig acabar la novel·la vaig triar un d'aquests personatges
perquè vaig pensar que volia jugar amb la novel·la, amb la història, i jo vaig triar el campaner. No sé si això significa molt o poc, o no significa res. Molt. Sí? Per mi significa molt. A l'inici d'una novel·la, per exemple, l'anterior, Entre el cel i la terra, l'acció començava al Teatre del Liceu amb l'audició d'un fragment de Tannhäuser de Wagner. No era gratuït. En aquella escena hi ha dos conceptes de l'amor contraposats en un duel de cant. El de Tannhäuser, que ve del món de Venus, per tant de viure l'amor amb tota la seva carnalitat i luxúria, contraposat a Wolfram, que canta un amor espiritual, cast, diguéssim, contraposat, precisament. I en aquell moment el protagonista escull també, pren una decisió. D'alguna manera allò ens està avançant també altres coses que són presents en aquella òpera de Wagner i en la seva obra, i que comento, ens avancen moltes coses del que succeirà després. Per mi el campaner, que és el tercer capítol, el Boig, també introdueix moltes coses de les que, o sigui, anuncia moltes coses de les que succeiran al llibre. Fins i tot la imatge del protagonista, Salvador Martí, al final de la novel·la, en aquella cova al costat d'Esbadrà i Eivissa, no és tan lluny de la imatge de la carta que està pintant el campaner. M'agrada que t'agradi el campaner. He fet bona teoria. Això que tampoc no és un personatge que tingui molta rellevància. Per mi em va impactar, em va frapar molt. Continuem. L'home que va viure dues vegades, semblaria que el títol ja ens fa un resum del que trobarem dins les pàgines de la novel·la. No obstant, això no impedeix que ens atrapi la trama i ens deixem sorprendre amb les vivències d'en Salvador. Salvador, que és, com ha dit ara el Gerard, el protagonista de la novel·la. No sé quants d'aquí presents voldríem una segona vida, una segona oportunitat. En Salvador i una part dels seus avantpassats la van tenir. No sabria si dir que es tracta d'una segona oportunitat o d'una segona condemna, que també podem explicar després. Les dues vides del protagonista estan plenes de dolor. La primera és molt més tormentosa, la segona, en canvi, és més plàcida, més calmada, però no exempta de patiment. També, però, el plaer està present a la seva vida, perquè la novel·la transcorre entre dues sensacions, per dir-ho plenament, el bé i el mal, i els protagonistes que ens dibuixa l'autor. Ens posicionen clarament en una de les dues parts, protagonistes foscos, com el Corbus, el campaner, la nit, o la fumet, Alicia i sobretot un dels més impactants, el Duque. S'ha de fer una menció especial, no? És certament aquella gàrgola silent que sempre t'observa. No sé si vols explicar o vols fer després, però és un personatge molt impactant. La meva voluntat a l'hora d'escriure aquest llibre hi ha com molt bé has comentat, referències a la revisió, als mites. El campaner mateix explica al protagonista el mite del déu Dionís, un déu que té el mateix nom que el pare del protagonista, Salvador Martí, Dionís Martí. Tant aquest mite, el del déu Dionís, com el que després, més endavant, li explica un altre personatge a la plaça de Catalunya, de Barcelona, el del déu Ganeix, com el mateix Jesucrist, que surt esmentat en un moment per un altre personatge de Girona, que acaba emulant-lo, que acaba imitant-lo. Tots ells van morir per tornar a néixer. A Ganeix, el seu pare, el déu Shiva, li va tallar el cap quan intentava entrar a casa seva després d'haver marxat de viatge i no saber que la seva dona Parvati havia parit un fill. I aquell fill, que no el va reconèixer, li impedia l'entrada. I ell li va tallar el cap i quan va ser dins amb la seva dona, Parvati,
li va dir: has vist el nostre fill a l'entrada? I ell va córrer a buscar, va cridar els animals perquè li portessin un cap, i el primer que va arribar va ser el cap d'un elefant, i van portar les rates. I a partir d'aquell moment, Ganesh va ser el déu que és a les portes, a les entrades de les cases per protegir, i va tenir aquesta segona vida. En aquest sentit, vull dir que he fet un joc en el que he intentat elevar, en certa forma, el relat al mite. El Salvador Martí mor per una herència enverinada. És una altra història que ens porta a temps medievals i que arrosseguen tots els homes de la seva nissaga. En aquest sentit, la condemna és a viure dues vegades, però per anar a l'infern en vida, no? En certa forma. Aquest viatge, aquesta baixada als inferns que farà el Salvador, jo l'encarava també amb cert optimisme, perquè recordant, per exemple, a la Divina Comèdia de Dante, la descripció que fa de l'infern i els 9 anells de l'infern, amb aquell diable amb 3 caps que va dient a cada persona segons el que mereix, en quin d'aquells cercles ha de ser. El primer cercle és el dels que no tenen fe. Més que condemnats a l'infern, estan condemnats al limbe, que deien el limbe. Per tant, el càstig n'és molt cruel. Després ja ve la luxúria, la gula, l'avarícia, la ira i la mandra. Després ja ve l'assassinat i la violència, però per damunt de la gravetat d'aquests fets hi ha la traïció, hi ha el frau i l'engany. Com si Dant, el seu infern, considerés que és més greu que treure la vida a algú, arruïnar-li o humiliar-lo o enganyar-lo. Molt més fort. Sí. En aquest sentit, el protagonista, Salvador Martí, no mereix ser a cap d'aquests cercles. Per tant, malgrat va ser als inferns, jo tenia fe en ell, perquè fins i tot ell té fe, més que en els déus, en l'amor, en allò que ha perdut i que l'empenyarà a anar més enllà de la realitat, o del que considerem realitat, del nostre pla, per recuperar-ho, que és quan apareix aquest món dels somnis, que jo utilitzo com a porta. El mirall. I el mirall, no? Que és aquest element. De fet, en els mites, igual que en els somnis, segons deia Freud i Jung, els construïm a través d'arquetips. No? Per això aquests personatges que semblen cartes del tarot, que tenen una intenció d'arquetip, en certa forma, i fins i tot, mira, parlaves dels personatges d'aquest costat fos, del Corvus, de la nit, del Bafomet, que és el nom d'un diable, una antiga icona pagana, que a partir dels templers va ser considerat per l'Església catòlica com a diable. Ja sabeu que el catolicisme va substituir moltes de les icones paganes, algunes per sants, per Mare de Déus, per verges, fins i tot en el calendari succeeix, les festes paganes, el solstici d'estiu de sobte és Sant Joan, i el d'hivern és Nadal. Aleshores, i d'altres es va convertir en dimonis, en éssers malignes. I al costat del Salvador, la seva família, els seus noms són Salvador, Maria, la seva companya, Àngel, el seu fill, Alba, la llum naixent, que he jugat aquests... Hi ha els personatges foscos i els personatges de llum, no? Que il·luminen la vida del Salvador. Ara anava a entrar amb això. Amb els altres personatges, en canvi, et donen llum. Tot s'il·lumina quan apareixen a la novel·la la papallona, que és la Maria, els seus fills, l'Àngel i l'Alba, la Mària, la Selva, que també són impactants, són dos personatges molt forts en la novel·la. Una immensitat de personatges, alguns amb tanta càrrega emocional que ens fa trontollar encara que només apareguin unes breus pàgines o fins i tot línies. Però tots tenen el seu moviment intern en el Salvador. Per a mi, ja ho he dit, és el Campaner o el Duque els que més em van impactar.
Tot i la foscor en què es desenvolupa gran part de la història, aquesta novel·la és un cant a la vida. Un viatge que va del dolor al plaer segons de quin costat del mirall et trobis. Aquest joc que comentava el Gerard, que amb la vida quotidiana estem sempre disposats a fer-ho, per recuperar moments o persones o instants que hem viscut i que els volem tornar a recuperar. Un espectacle visual, en un anar i venir fent equilibres per sobreviure, conduït per la poesia que l'autor la col·loca com a un exponent màxim. És un pal de paller per mostrar una realitat que no estem segurs de saber-la trobar. L'impacte de la pèrdua sentimental, que ara parlaves també tu, Gerard, d'en Salvador només començar la novel·la és un fet que et pot canviar la perspecció de tot el que ha de venir i et fa replantejar la teva vida, que ja ens has parlat una mica. Després, quan acabi jo, si vols introduir. El Gerard, en la seva vessant poètica, es veu molt a gust transitant entre les línies d'aquesta novel·la, on tot en ella desborda poesia. Les imatges, els personatges, les emocions, les pors, el desig, el desencís, la pena, les alegries. Torna la dualitat, aquest equilibri tan present al llarg de tota la història. Mantenir un peu a cada banda del mirall és una metàfora de vida, tan perillosa com excitant. Com excitants són les escenes eròtiques i sexuals tractades amb una exquisita delicadesa i descripció. I l'haig de felicitar perquè no és pornografia. És erotisme i molt bo, molt ben fet. Em trec el barret. Perquè no causa... Sí, no és